a cuinar! A mi el que m'agrada de la cuina és investigar. Ai, hola, hola. Sí, això l'Adrià. M'emociono aquí pelant els pèsols. Ahir hi havia mercat, hi ha el mercat aquí just a sota casa, i m'encanta anar a comprar, sincerament, perquè és que jo sé que els pèsols aquests són d'aquí mateix i la qualitat no té res a veure. Si els compro al mercat, que si els compro ja o congelats o d'una altra manera. O sigui que us ho recomano al 100%. Benvinguts, doncs, com deia, al nou projecte. Aquest es diu Tordària Cuina. I què haureu de fer? Doncs cuinar. No té massa secret el títol, val? Ara, això sí, cuinar d'una manera concreta i amb un material concret, com és el de proximitat. Al principi del projecte veureu una pel·lícula, com normalment passa, que aquesta vegada serà un viatge de 10 metres que ens parla d'uns cuiners i crec que us agradarà, és xula, i després haureu de fer el qüestionari de rigor, val? Per veure si heu estat alerta i si, bueno, i si sabeu coses que han passat a la pel·lícula, que no us heu despistat. Llavors, una vegada vista la pel·lícula, el que analitzarem és què mengeu i com ho mengeu, val? Per veure si realment la vostra alimentació actualment és la que tocaria o si necessiteu altres coses. Aleshores, també, una vegada sabem el que mengeu, el que fareu és analitzar els nutrients, quins són els millors aliments, quina és la proporció i també una cosa molt important que a vegades no es té prou en compte és el tipus de cocció. Perquè evidentment els aliments quan reben una cocció o una altra canvien. I llavors hem de mirar quins tipus de cuccions i quins són els canvis. Per exemple, no és el mateix un fregit que un a la planxa o que un en un forn, etc. Una vegada sabem els nutrients i els tipus de cocció, passarem a una altra part, que és que us haureu de repartir els rols. Els rols quins seran? Doncs serà el nutricionista, que és l'expert o l'experta en nutrició, que analitza millor les característiques dels aliments que aneu a utilitzar per fer el menú. Un altre que serà el cuiner o cuinera i el chef, o la chef. Després tindreu la persona que dirigirà aquest menú o el restaurant. I per últim teniu a la part del disseny, les persones que s'encarregaran del disseny. Del disseny de què? Doncs del disseny especialment de la carta i de fer les fotografies més precioses del menjar. Veureu un documental sobre com fer les millors fotografies de menjar. Una vegada fet això i que teniu els especialistes, elaborareu i dissenyareu tres menús. Tres menús amb primer plat, segon plat i postre. I una vegada tingueu els diferents menús, en triareu un analitzant les característiques. Ostres, són macos, eh? Mireu, mireu. És xulíssim. Bé, continuem. Una vegada triat el menú, el que fareu és cuinar-ho i a dissenyar la carta, com deia. Ara, això sí, una cosa que també farem serà conèixer els millors cuiners i cuineres del nostre país. Veureu quins són, a veure si ja en coneixeu alguns, i és que no, doncs us els donaré a conèixer. Intentaré, a veure si pot ser, que connectem amb Carme Ruscalleda, que és una de les, jo diria que és l'única cuinera al món que té 5 estrelles Michelin en el conjunt dels seus restaurants, perquè en té, en tenia tres, el Sant Pau, que estava aquí a Sant Pol, després en tenia dos més, crec, amb un que té al Japó i un altre a Barcelona. O sigui que és una gran cuinera i viu aquí a Sant Pol. O sigui que la tenim molt a prop. I els darrers dies el que fareu és cuinar. El darrer dia cuinareu el vostre menú, fareu les fotografies i el presentareu i uns crítics gastronòmics valorant si heu aconseguit un menú econòmic, de proximitat i saludable i si està ben cuinat, i donaran estrelles Michelin a aquell restaurant o menú que s'ho mereixi. D'acord? Esperem que us agradi molt i tornar-hi a cuinar.